Hola a totes i a tots. Com a alcaldessa de la ciutat vull desitjar-vos unes bones festes en aquest any especialment difícil que ja toca a la seva fi. Com sabeu, Sant Feliu celebra unes festes d'hivern condicionades per les mesures de seguretat i prevenció necessàries per evitar la propagació del coronavirus. I activitats tradicionals com l'encesa de llums o la cavalcada de Reis s'han reconvertit en fórmules imaginatives per tal que la ciutadania pugui gaudir de les nostres tradicions amb seguretat. Com cada any, el tradicional acte d'encesa de llums va donar el tret de sortida a la temporada nadalenca i enguany va ser un acte online que va centrar la seva atenció en la importància del comerç local per a la nostra ciutat, apel·lant a la implicació de la ciutadania a que fem les nostres compres ordinàries, però també les d'aquestes festes. Cal destacar que els emissaris dels Reis d'Orient han portat a les escoles fanalets i cartes a tots els nens i nenes i han mostrat un vídeo en el que els nostres patxes Salín i en Carbonet expliquen com, tot i que enguany no podran fer el tradicional campament, rebran igualment les cartes gràcies a les bústies dipositades en els equipaments de la ciutat i en els eixos comercials. I com no podria ser d'una altra manera, els Reis d'Orient arribaran el dia 5 de gener a Sant Feliu i ja s'està preparant el seu recorregut per tots els barris de la ciutat. En un any diferent es garantirà que tota la canalla pugui veure i saludar a ses majestats gràcies a l'autobús descapotable que circularà matí i tarda del 5 de gener pels carrers de Sant Feliu. També l'Ajuntament, la Creu Roja, els voluntaris de Sant Feliu i les entitats veïnals estan col·laborant per garantir que tots els nens i nenes tinguin la seva joguina. Però les festes nadalenques no acaben aquí, també són cultura. I davant de l'excepcionalitat del moment en què vivim, l'Ajuntament ha impulsat la creació d'un festival Cent Sant Feliu com una mostra virtual del talent creatiu i la cultura que tenim a la nostra ciutat, que compta amb les actuacions de música, poesia i dansa de més de 25 artistes locals i que es podrà gaudir durant tot el cap de setmana de manera virtual. Finalment, destacar alguna altra activitat típica de les nostres festes, com és l'exposició de pessebres, que es podrà visitar a la sala d'exposicions del Palau Falguera amb totes les mesures de seguretat durant les festes de Nadal. En definitiva, un any diferent, però amb la voluntat que no es perdi la màgia per la canalla, que el nostre comerç pugui començar a recuperar-se i que tots i totes gaudim aquests dies amb seguretat, però amb tota l'alegria possible. I em vull dirigir especialment a aquelles famílies i sectors econòmics que més patiu les conseqüències de la crisi de la Covid-19, dient-vos que des de l'Ajuntament hem fet, fem i farem tot el possible per garantir que ningú quedi enrere. Ens teniu al costat i és el nostre compromís. Celebrem, doncs, aquestes festes amb responsabilitat, evitant els riscos i protegint el nostre entorn i els nostres éssers estimats, i també protegim la nostra ciutat, cuidem Sant Feliu. Us desitjo unes molt bones festes i un 2021 ple d'esperances.